carregat amb el que ha definit com a mona dels somriures. Així arribava aquest migdia el Lluc Roselles a l'Hospital Universitari de Vic, on ha presentat la mona de l'Orellut, la mascota de la unitat de pediatria del centre vigatà. La seva arribada ha superat totes les expectatives, i és que la sorpresa dels infants en veure-la ha estat majúscula. Ho feia evident la cara dels pacients que aquests dies ocupen la planta i que, tot i que han intentat negociar-ho, de seguida han accedit a esperar encara uns dies per trencar una figura feta únicament amb xocolata negra i xocolata amb llet. Creiem que ens havíem de sumar aquesta iniciativa i creiem que la millor manera, després d'estudiar-ne moltes, ja fa molt temps que estem doncs, pensant què i com ho fèiem, doncs que la mona crec que ha estat l'opció acertada. És una mona que serà tota de xocolata amb llet, la base sí que tindrà una part de xocolata negra i anirà acompanyada d'un ou també, l'ou de Pasqua, i que esperem que sigui el nostre granet de sorra, sí que serà un petit, el format serà un pèl més petit que la que hem portat aquí perquè aquesta es quedi per aquí, es quedi pels nens d'aquí, que tothom la pugui veure. Rebre la mona de Lluc Roselles ha estat una gran alegria per pacients i professionals d'una planta on anualment passen un miler d'infants. Tots els diners que recaptin es destinaran a millorar-la. Per dir-vos algunes xifres, l'any 2022 es va fer més de 8.000 visites a consultes externes, o sigui, van venir més de 8.000 nens als espais de les consultes de l'hospital i uns 1.000 ingressos, o sigui, uns 1.000 nens ingressats també que van passar per aquí. Llavors, l'objectiu d'aquesta campanya solidària doncs, és, bueno, si es treuen beneficis, amb l'objectiu d'humanitzar doncs, més els espais on passen aquests nens de la comarca. Tot el projecte, tots els diners que puguem recaptar amb aquesta mona solidària aniran enfocats en aquest projecte, en el projecte d'humanitzar tot el servei de pediatria, vale? Per fer que els nens i nenes que tenen que passar un moment de la seva vida en el nostre centre tinguin un caliu, tinguin l'entorn, un entorn molt més acollidor, perquè sabem que no són moments fàcils. La mona de l'Orellut es podrà adquirir a partir de dilluns per 45 euros i en un format més reduït a la botiga d'Eucària, al Curbi, a la pastisseria El Carme i amb reserva prèvia a la resta de botigues del grup Pavic.